El primer toc amb un altre bon amic del programa, com és el Toni Veiro. Hola, Toni. Bona nit. Apropa't una mica al micro, el tens encarat aquí a la guitarra. Aquí estem, eh? Però el Toni el vam trucar perquè fa un temps ens va cantar aquí a l'estudi una cançó dedicada a Leo Messi, el petit més gran. Boníssima. Va fer cultura. Boníssima. Ens va deixar aquí arretivats a tots. Hi ha un pico que deia boníssima, és com una benedicció, no? No, està benedit. Gràcies. Molt bon. A un documental que han passat, un bon documental per cert, sobre Leo Messi, molt bo, a Barcelona Televisió. S'ha fet servir la teva cançó. Ui, ja he pagat copyright? Pagat drets d'autor? T'ho dic en sèrio, a més et diré una altra cosa. Normalment la majoria de cançons que es fan sobre futbolistes, sobre el futbol, són bastant friquis, bastant dolentes, i aquesta m'ha semblat extraordinària. Però espera, perquè ara el que farà el Toni, acompanyat del Jordi Carles, sí, és el noi que sempre m'acompanya fent així d'acústics i estem fent un munt de concerts així d'acústics. Doncs el Toni Veiro i el Jordi ens interpretaran una versió del petit més gran, no només dedicada a Leo Messi, sinó dedicada a Leo Messi, a Xavi Hernández i a Andrés Iniesta. Exacte. Perquè avui els guanyadors són els tres. Eso es. Doncs com vulgueu, Toni. Bueno, el títol es diu Els petits més grans, hem estat un temps... Els petits més grans. Doncs endavant, Toni. Gràcies. Vale, Jordi? Wow. Sí. Vamos, mira. Els tres partits avui són els millors. M'han deixat mai enrere els seus valors jugant al primer toc. Oh, sí! Sempre de pell una gran emoció de cantar i amollimos cançons que em tornaran com dia fa molts anys. Vaig ser pilot defensor, és com veure jugar els déus. Tot el camp es posa en peu. Veig la màgia al meu davant, molt més ràpids que un llamp. Són els petits més grans. De contemplar els guerrers que es van forjant un cop cada 100 anys. Són els petits més grans. Són els petits més grans. Mira aquestes mans, arreglo com sonen ells, mira!
primer toc de gala de la pilota d'or FIFA 2010, que amb aquesta versió del Petit Més Gran, els petits més grans, interpretava el Toni Beiro i el Jordi l'acompanyament a la guitarra. Toni, moltíssimes gràcies per haver vingut des d'Olot, la Garrotxa, per tocar en directe aquí a l'estudi de RAC1. Com et pot seguir la gent? Toni, tens Facebook, sí. Twitter, bueno, MySpace, tot això? Sí, el MySpace, Toni Beiro, i després el Facebook, no? Que també Toni Beiro, i allà, pues... Busqueu-lo, sí. I estareu pendents dels concerts del Toni, i que interpreta meravelles com aquesta. Moltes gràcies, Toni, una abraçada. Gràcies. Tornem a...